Després de 2 anys sense fer-se a causa de la pandèmia, Santa Coloma de Farners ha recuperat la tradicional Fira del Pa amb Tomàquet, una edició especial perquè s'han complert 20 anys a la primera edició. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. El Parc de Sant Salvador s'ha tornat a omplir de festa i famílies aquest diumenge amb motiu del 20è aniversari de la Fira del Pa amb Tomàquet. Una celebració doble perquè, a banda de l'aniversari, colomencs, colomenques i visitants han pogut tornar a gaudir d'aquesta jornada després de cancel·lar-se l'edició de l'any 2020 i 2021 per les restriccions i conseqüències de la Covid-19. Hem aconseguit tenir una certa normalitat i ja que tenim això, aprofitem i gaudim d'un fantàstic dia, celebrar la 20a edició de la Fira Pa amb Tomàquet i esperem que tinguem aquesta continuïtat ja d'aquí fins a l'infinit. A mig matí, els gegants i grallers de Santa Coloma de Farners han animat a grans i petits amb una cercavila. Romaní, Farigola, la Malva i tots els membres de la colla gegantera han fet passar una estona ben entretinguda a tothom amb els seus balls i el repertori musical. Una activitat ben tradicional dins de la fira, perquè la colla gegantera sempre ha estat molt implicada en la fira i són molt actius en la vida social i cultural de Santa Coloma al llarg de l'any. També són convidats a trobades geganteres i esdeveniments d'arreu del país. La música també ha estat un dels plats forts a la diada, amb un parell de propostes. La primera, amenitzar l'hora de l'aperitiu. La gran banda dels de Gramòfon All Stars Big Band ha ofert un directe trepidant. 17 músics i vocalistes a l'escenari donant-ho tot per arribar a una combinació explosiva de talent musical i festa. La formació ha interpretat tots els seus èxits, de discos tan aclamats com Jazz Maica o el seu darrer treball, Maracassul. The Gramòfon All Stars va néixer l'any 2008 i des de l'any 2013 la formació va convertir-se en una big band, que Santa Coloma ha entusiasmat a tothom amb la seva fusió de música jamaicana amb diferents estils de música negra com el soul, el jazz o el boogaloo. A primera hora de la tarda arriba la segona cita musical amb els combos a l'Escola de Música Josep Carbó de Santa Coloma, que han participat en bona part de les anteriors edicions a la fira. En aquesta ocasió han pujat a l'escenari els diferents grups musicals al centre: Blue Note, Molotov, Deixats de Banda i Llepafils, sota la direcció de Jesús Torrent, el combo Si fa no fa, que dirigeix Pere Coma, i finalment la formació de cambra Punicoda, sota la direcció de Neus Coberta. Els combos estan formats per músics de totes les edats i diferents branques musicals. La formació dels alumnes en les seves respectives disciplines es complementa amb la seva participació en agrupacions corals i grups musicals. Els combos fan concerts en públic, on toquen des de música clàssica fins a versions a pop o rock i estan formats per cantants i un ampli ventall d'instruments en funció del seu registre musical. Amb l'actuació d'aquest diumenge han clos la seva agenda de concerts oberts a tota la població del curs 2021-2022, abans de les vacances d'estiu. Durant tot el dia, els més menuts també han pogut saltar i jugar en els inflables. S'ha pogut veure una mostra de teixir al carrer amb motiu del Dia Internacional de Teixir i Cosir al carrer. I, és clar, tampoc han faltat els flaquers i carnissers del municipi que han servit esmorzars, dinars, berenars i sopars per compartir en bona companyia un apetitós pa amb tomàquet. El producte local ens hem subministrat dels comerços d'aquí al poble, així també ajudem una mica a donar-los una mica més d'empenta i res, botifarres d'aquí, pa d'aquí, vi d'aquí, aigua d'aquí i aprofitar. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai.
A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocar i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.